gràcies per estar aquí un any més. Un altre any per recordar el nostre fundador. Des de l'abril d'aquest any, però, s'ha escrit un llibre. S'ha escrit un llibre que el va fer la seva esposa, l'Anna, i l'Albert Salvador. Jo només us diria, abans del tema dels premis, que aquells que no hagueu llegit el llibre, El Ball de la Vida, ho feu, perquè descobrireu una història nostra, una història d'Andorra, una història de protagonistes de carn i ossos, com aquí l'Evarist, com l'Anna, que està aquí sentada al costat, i com molts que van veure créixer i van veure tota aquesta problemàtica que van tindre aquesta família durant molt temps. El primer premi dic que m'explica la persona que li donarem, que l'Antònia Llobera i ell fa molts anys al restaurant El Mesón, que regentava l'Antònia i la família Toa, van gestar el que avui és Amida. Ho van fer obligats, pràcticament obligats. Tots ells tenien un motiu, accidents o un familiar accidentat. Les persones amb diversitat funcional eren pràcticament desconegudes al país. No gaudien de tots els drets o no gaudien de drets. La persona és inconformista. Diu que encara no s'estan gaudint com caldrien aquests drets. M'explica que els estatuts d'Amida els van fer una tardor de l'any 1989 i se'n van anar a veure el síndic perquè els ajudés a entrar al Consell General i aprovar-los. No volien ser polítics, ni dependre del poder polític. I també volien tenir una independència econòmica, ser autònoms financerament, com en diu ell. La FAT atorga el Premi en Memòria Antoni Rogel 2016 en reconeixement a l'esforç personal i la integració en la vida social participativa a Pere Capdevila Palleres. La FAT atorga el Premi en Memòria Antoni Rogel 2016 en reconeixement a la tasca en prodefensa de les persones amb diversitat funcional a l'expresident de la FAT, Lluís Samper Pasqual. Moltes gràcies. Nosaltres no havíem pogut mai treballar. Degut al nostre handicap, no havíem cotitzat a la Seguretat Social, no teníem cobertura sanitària. I la cosa va néixer així. L'any 81, llavors l'any 84, l'Evarist desgraciadament va tindre l'accident. El 83 el Toni de l'Ansol Castellà el va tindre també. I per aquella època l'Albert Llobera també el va tenir. I teníem que ser 3 andorrans majors de 18 anys que demanéssim perquè s'autoritzés una associació de minusvàlids. Però això aquí en Andorra no és verdadero. I aquí que hi ha polítics sabreu ben bé que hi havia el dret d'associació. Llavors el vam tindre que esperar molt temps a que s'aprovés la llei d'associació per poder nosaltres tirar endavant el nostre. I el 29, perdoneu, si estigués assentat no tremolaria tant. Ara t'estàs enrotllant. Pues sabeu que ja no es parlaré. Viure és implicar-se i involucrar-se en tot allò que requereix la societat. Crec que la nostra societat està molt mancada de persones voluntàries i des d'aquí animo a tothom que tingui interès en fer-ho, ho faci. Moltes felicitats en els que han rebut el guardó, els que ens han precedit i a la vegada també fer un petit homenatge a l'Antoni Rogel, que com ja s'ha dit aquí ens va deixar un llistó molt alt que no sé si el sabrem superar tots plegats. Moltes gràcies. Seguidament donarem pas a l'actuació del grup El Tot Teatre i la seva obra Evolució i Involució. Deixeu-me dir unes quantes paraules sobre el Tot Teatre. El projecte del Tot Teatre sorgeix arran de les diverses representacions que els nois
i noies del taller ocupacional de l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral de Tarragona feien per a les famílies a l'època nadalenca. Amb el pas del temps i tenint en compte les representacions teatrals força exitoses, es va fer la proposta de portar el teatre a l'exterior del centre per tal que la societat conegués un altre aspecte de la discapacitat. Així neix el Tot Teatre, format per 7 nois i noies amb paràlisi cerebral i 9 monitors. És una representació que repassa el tracte que han rebut les persones amb discapacitat al llarg de la història de la humanitat, des de la prehistòria fins a l'actualitat. Però l'espectacle ens demostrarà, com ha dit l'autor abans també, i això és cert, que la història no és lineal. La seva societat encara té taques? Taques que no marxen? Altres detergents poden amb taques jueves i comunistes, però no poden amb les taques dels discapacitats? Li presentem el nou Action T4, neteja a fons, neteja total. Amb Action T4 li garantitzem una societat més blanca i pura, sense cap rastre de taques. Action T4, neteja total. En canvi, hi ha evidències arqueològiques que mostren com centenars de milers d'anys enrere els nostres avantpassats cuidaven els seus congèneres amb discapacitat. Com veieu, la història s'escriu amb fulles desordenades. Però van arribar les grans civilitzacions, Mesopotàmia, Grècia, Roma, i les persones amb discapacitat foren demonitzades, perseguides i exterminades. L'assassinat va deixar pas a l'estigmatització, la marginació, les almoines, vius però apartats i assenyalats per tothom. Als ulls dels perfectes, la diferència crea menyspreu. Dans ma main, il a glissé.
cert, la gàbia ha desaparegut, els murs han anat caient i el nostre col·lectiu s'ha reincorporat a una societat que mai l'hagués hagut de fer fora. Però us equivoqueu si creieu que ja està tot fet. Penseu-hi, ens coneixem realment prou bé? Ai, pobret, quina pena em fa. Quina desgràcia. Ai, pobret. I si m'apropo i li dono €1? No, que igual s'emprenya. A vegades, no sé si és per la pena que els ha tocat viure o què, però són molt susceptibles. Encara recordo aquella vegada que me'n vaig trobar un pel carrer i ja veus, li vaig fregar un número del sexe a l'esquena. Havia sentit a dir que donava sort i es va posar fet una fera. Ja veus, ja ho dic jo que som molt sensibles, però em fa tanta pena. Ai, pobret, quina vida més trista. Maria López Castro, 45 anys. No va acabar els estudis de primària. Té 5 fills. L'home li pega un parell de vegades al mes. Per oblidar-ho beu massa alcohol. Possiblement els faran fora del pis en 2 mesos. El viatge més llarg de la seva vida va ser de lluna de mel a Benidorm. Francesc García Josà, economista. Va fer la carrera als Estats Units. Ha realitzat diferents màsters. Imparteix classes a la Universitat de Harvard. És pare d'un nen. Fa la volta al món amb la seva família visitant almenys 5 països cada any. Ha fet el Camí de Santiago un parell de vegades. Té una vivenda de propietat als Estats Units i una altra a Barcelona. Pobret? Ei, noies, i jo? Jo no n'he sortit. Disculpeu, noies, que jo no sóc de pedra. Disculpeu, però jo potser hauria d'anar sortint. És que m'estic posant cachondo. Collons, noies, que no veieu com sortir a foc d'allà baix? Me podeu dir que marxi una punyetera vegada? Us penseu que sóc de pedra, no? Doncs esteu molt equivocades. Ara veureu. Jo ja els ho deia, però es pensaven que, com vaig en cadira de rodes, era de pedra. Doncs no, ni sóc de pedra, ni sóc un depravat. Només sóc com tu, senzillament com tu. El camí més recte entre 2 punts, A i B, sempre és la línia recta. Però a vegades el camí es torça, especialment si els teus peus són unes rodes i davant teu tens tot un món ple d'obstacles. Sí, estem parlant de les barreres arquitectòniques, les putes barreres. Durant dècades, l'Estat havia invertit molts diners teixint una xarxa de suport al nostre col·lectiu. Però aquest model d'estat generós amb els més desprotegits diuen que ja no és sostenible i sense miraments s'han començat a tallar aquests fils que ens ajudaven. Però no ens podem quedar amb els braços creuats. Cal lluitar. No volem tornar a les almoines. No volem tornar a perdre els nostres drets. Cal lluitar.
A veure si em surt, un petit record pel Pere Valls. Està lluitant per la seva vida a Barcelona. Per tu, Pere, per tu. I ara, un petit refugiat per tots. Gràcies.